cotxe! On està el puto cotxe, damn it! On està el cotxe? On està? Planta menys 2, de fi taronja. Bang, bang, you're dead. Oh, it's so easily led. Bang, bang, you're dead. Oh, yeah, No saps, Poe, qui has anat a segrestar. Ningú no li fa mal a la meva nena. Ningú no toca la meva família. Bé, sí, Nina Myers va matar la meva dona, però allò va ser una mala jugada que no es tornarà a repetir. Et mataré, Poe, i... Merda, he tancat la porta de casa? No ho recordo. Està oberta? Hòstia, no ho sé. Me n'he d'assegurar abans que res. Oh, val. Estava bé. Estava tancada. Gente, què estava fent jo? On anava? Quina merda de música. No fan res més a la ràdio?